Demà, evidentment, els donarem tots els detalls d'aquest partit i de com queden els vuitens de final d'aquesta EHF European League. Canviem de terç. Parlem ara d'esgrima i de la floretista del Club Esgrima Granollers, Sofia Téllez, que aquest cap de setmana ha estat competint a l'Europeu de Tallinn. Téllez ha format part de la selecció espanyola, que ha aconseguit acabar en una meritòria sisena posició de la classificació general per equips del Campionat d'Europa Júnior d'Esgrima, a Estònia. Tot un repte per la floretista granollerina, que passava aquesta temporada de la categoria cadet a la categoria júnior. A més, i per arrodonir la seva excel·lent participació a l'Europeu, el Comitè Tècnic de la Federació Espanyola ha fet pública avui la llista de convocats pel proper Mundial Júnior d'Esgrima, que es disputarà a Bulgària a principis del mes d'abril. Tot un èxit i tot un reconeixement per la floretista Sofia Téllez.